canvien de rol per trencar amb els prejudicis. Aquest és el tema que han triat en la que serà la seva primera obra de teatre. Són joves de Ciutat Vella amb risc d'exclusió social que s'han marcat el repte de ser actors. Al final no sé quién dijo ese tema y nos gustó. Y cada vez íbamos arreglando la obra. Luego el diálogo, luego la música, los disfraces, los vestidos. Estan assajant el show de Jacqueline, una obra que vol ser una reflexió sobre els tòpics establerts per la societat. Acaba de passar una pija i no tira una moneda. Sí, ¿y eso por qué? No sé, se cree que soy pobre, ¿no? L'obra tracta sobre els prejudicis que hi ha en la societat i nosaltres, amb diferents estereotips que posen els homes i les dones, volien trencar amb ells. Amb aquest grup, els nois i noies han patit sobre aquest tema de prejudicis. Han patit racisme, saben el que és la desigualtat. Llavors, amb aquesta peça que hem creat tots junts, ells el que volen és fer aquest mirall dels seus problemes i després compartir-ho amb la gent. Este es el tirado que estaba aquí pidiendo antes. Formen part del projecte Deslimita'm, que planteja el teatre com a mitjà transformador. El que pretenem és que aquests joves, aquests nois i noies d'aquests barris que tenen conflictes, sigui violència de gènere, sigui el sexe, sigui les drogues, sigui l'addicció a les xarxes socials, volen d'alguna manera vomitar-ho, no? La seva especial proposta i la de 9 grups més es podrà veure el proper dissabte 20 d'abril a l'Espai Bars, en una jornada on el teatre serà més social que mai.